Quan un es jubila té temps de fer coses. Jo m'he dedicat a deixar per escrit els meus records dels, el que dic, els meus primers 70 anys. Ja he començat la segona tindada, no a escriure, sinó a fer un any de la segona tindada. A mig camí d'aquests records hi ha aquest moment en què jo pico a la porta de l'acadèmia. No sabia que em trobaria amb vosaltres. Bé, aleshores, aviam, d'aquesta cosa, que és un llibre, doncs 3-4 fulls on explico aquest inici. Com que hi ha una descripció de l'escenari que es troba una persona que entra, que es troba amb el senyor Mort, però de la secretaria. Penso que us farà gràcia trobar-vos. Jo he preparat i aviam, ara ho repartirem. Bravo! Hombre, Adelante, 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 ad
Déu salvi l'avió, el vell peu de sàvia, de l'acadèmia, per la gràcia, Déu salvi l'avió.